familiars. Un sector que funciona és el del turisme i avui ens centrem concretament en el turisme britànic, que a Catalunya ha crescut un 28% respecte als primers mesos de l'any passat. Aquest augment es deu a la davallada de l'euro, però també a la posada en marxa d'ofertes turístiques més especialitzades i de qualitat al costat del tradicional sol i platja. Com a mínim, així s'ha explicat a la fira que s'està fent fins dijous a Londres. És un dels plats forts, la gastronomia, i un argument de pes per als turistes britànics, els segons visitants estrangers més nombrosos a Catalunya. Però en aquesta important fira del sector a Londres també ha quedat clar que valoren altres qualitats. Amb aquest segell s'ha premiat la feina feta en equipaments per a discapacitats i el 2012 també ha trencat 3 anys de tendència a la baixa. De moment el nombre de turistes britànics ha crescut un 28% i la despesa que fan s'ha incrementat un 30%. Nosaltres el que tenim que oferir, que ho estem fent, és un producte de qualitat. Quan ofereixes un producte de qualitat i ben elaborat i ben confeccionat, tens demanda. Es tracta d'aprofitar al màxim tots els recursos de Catalunya per crear alternatives o complements més especialitzats a la tradicional oferta de sol i platja. Aquí el producte estrella són els viatges per a estudiants. Ells estudien aquí a classe la teòrica del que és el vulcanisme i el treball de camp el fan a la Garrotxa. I aquí lloguen espais de la Universitat Autònoma de Barcelona per fer congressos o colònies. Si generen un retorn econòmic per als gestors d'aquestes instal·lacions, que som els universitaris, i més en un moment de crisi com l'actual, evidentment és molt benvingut. Aquesta és una de les fires de turisme més importants del món. L'any passat, en tan sols 4 dies, es van tancar negocis per més de 2.000 milions d'euros. La davallada de l'euro afavoreix els destins europeus, però la competència de països exòtics, sobretot asiàtics, és cada cop més gran. Carles Costa, TV3, Londres. França pujarà l'IVA el 2014. El primer ministre francès, Jean-Marc Ayrault, ha anunciat avui